Us presento l'Antoni Bernat, fotògraf català. Tenim aquí el seu fons. Ell és fotògraf especialitzat en fotografia de moda i de personatges i hem escollit una de les seves fotografies més cèlebres del fons de personatges com a document del mes. Antoni, el 2014 vas donar el fons a l'Arxiu Nacional de Catalunya, oi? Sí, va ser una idea esplèndida. Mira, és un problema per un fotògraf que vaig treballar tant i que jo ja no sabia on col·locar les fotografies i després sempre hi ha la cosa de que es poden fer malbé per les humitats, etc. I aleshores jo no m'atrevia i teníem un estudi al carrer La Forja que estava ple de fotografies, ple. I un dia vaig dir, jo plego, no puc més, i em van dir, bueno, però què faràs amb tot el teu arxiu, totes les fotos que he fet? Vaig dir, llavors igual les deixaré a la cera, a baix, al carrer, i que se les emportin si volen, i si no, el trapaire ja se n'ocuparà. Llavors tots els que treballaven amb mi, llavors va fer un atac de bogeria i deia, però com, no sé? Jo dic, sí, és que no puc més, o sigui, m'és igual que es perdi tot. I aleshores, suposo que van donar veus i va venir la Merche Fernández, i aleshores van dir primer ens ho mirem, o sigui, l'arxiu no en va dir qualsevol cosa, i aleshores va venir la Merche, va estar molta estona mirant totes les caixes i tal, i va dir sí, ens interessa molt. I aleshores gràcies a ella s'ha pogut conservar això, i a l'arxiu per descomptat. Però jo estava ja tan tip de tanta foto, és que clar, és que fèiem fotos cada dia i arriba un moment que t'empatxes i que ja no pots més. I estic encantat perquè, puc venir cada dia, des de fa molt temps, a revisar, i el que no m'agrada doncs ho llenço, però almenys les coses bones es queden i poses les dates, poses tot bé, perquè clar, treballàvem tant que és que a vegades no sabies ni quin any, però com que jo tenia un diari, he pogut anar consultant el diari i poder col·locar les dades de les fotografies, amb la qual em deixa tranquil·líssim perquè ja em puc morir d'aquí 5 minuts i moriré feliç. Antoni, el teu fons està dividit en 2 blocs temàtics, el fons de personatges i retrats i el fons de moda. Per què has fet aquesta divisió? Clar, hauria pogut escollir un camí o un altre, però suposo que ho vaig bifurcar com si fos el Proust, que parlava sempre del camí de Messiglís i l'altre camí, diguem. I aleshores, si jo hagués fet contínuament moda, que és amb el que em guanyava la vida, probablement ara estaria en un manicomi. I aleshores, clar, hi havia molta gent que van venir de l'exili quan va morir el pesat del Franco, que es mereixien un reconeixement i que tots els que érem joves no sabíem qui eren, ni d'on sortien, ni si escrivien, o és que eren pallassos o eren genis, no sé. I aleshores, a poc, em vaig interessar molt amb aquesta gent i per sort van sortir molt a la premsa i es deia, però aquesta gent eren genials i tal. Llavors vaig dir, hem de fer un llibre o fem, no sé, alguna que vegin que se'ls estima i que se'ls reconeix. I aleshores un amic va fer tot un llistat de gent, perquè ell estava molt al tanto d'això, i aleshores, a poc, quan a la que teníem ocasió, cridàvem a una persona i dèiem, mira, sisplau, és que no m'agradaria molt fer-li una fotografia. I clar, tothom venia encantat de la vida, perquè volien sentir-se estimats en la seva terra. I aleshores explicaven coses apassionants i tal, mentre jo els feia les fotografies, i per mi va ser un plaer immens. O sigui, perquè era gent que eren fantàstics, jo no havia sentit a parlar en la vida, perquè naturalment no sortien als diaris. I no només eren catalans, també has fotografiat personatges rellevants del món de la cultura d'Espanya i també inclús a nivell internacional, no? Encara que no... Sí. Vaig tenir la sort de treballar molt per una revista que es diu L'Uomo Vogue, que és italiana, i aleshores ells estaven molt al costat de la cultura, és a dir que sempre a la moda hi ha com una frivolitat que la gent ens volen treure de sobre, o sigui, si et dediques a la moda, clar, acabes una mica xiflat. Aleshores t'acostes molt a la cultura per compensar. Aleshores la revista L'Uomo Vogue, que vaig tenir la sort de treballar-hi molts anys, buscaven aquest
Pollo, bueno, allò que no tots fossin nens i nenes guapos i tal, sinó que sempre sortissin articles sobre gent intel·lectual. Jo feia la fotografia i estava entusiasmat perquè així també coneixia la part italiana, anava molt a Milà i aleshores i amb la gent d'aquí, que per fortuna també per obrir-se camí a Espanya doncs també fèiem molts intel·lectuals espanyols. I aleshores a mi m'aliviava molt, perquè si només fas moda acabes com si fos una titella, és molt ridícul i molt cursi. A més passa molt de moda tot, en canvi la cultura té un pes que és molt important. I a mi això em compensava amb les tonteries o les bestieses que jo deia quan feia fotos a les nenes i tot això, amb gent que estava molt bé i que havien estat molt amagats. Tenies un estil particular a l'hora de retratar els personatges? No, sincerament no. Clar, cada persona em posava en un conflicte perquè volia fer alguna cosa que li fos favorable, que la gent entengués que aquella persona o era artista o pintor, per exemple, o era arquitecte, o que hi hagués alguna cosa sempre amb una connotació que s'acostés a l'ofici que feia. I no era fàcil, però bueno, ho intentava perquè també estava acostumat a que en la revista aquesta que jo treballava molt, que era el Boom of Vogue, que sempre quan agafaven un pintor el posaven amb un pinzell o si era un arquitecte amb un escaire. Jo això m'horroritzava, no m'agradava gens. Volia que es veiés a l'ofici però sense arribar d'una manera tan mecànica o tan clara, diguem, no? Una mica més de misteri. I aleshores així vaig anar intentant volent que no fos un mostruari com a vegades que veus tot de fotografies així petitones amb la cara de la gent, sinó que podia agafar una persona molt de la vora, només els ulls o de lluny o cap per avall, no sé. Era la manera que tenia de manifestar d'entrada la meva admiració, però també que algú es respirés de lo que feia, perquè no és el mateix ser un escriptor que un poeta o no sé. Intentava per totes que això es pogués olorar veient les fotografies i també una varietat, perquè clar, si hi ha molts llibres de retrats de personatges que no es mouen d'un clixé i a mi els clixés m'avorrien molt, preferia buscar coses rares i a vegades tenies buscant sempre la complicitat de la gent que jo fotografiava, perquè no tothom és escriptor, no tothom és pintor, no tothom és bombero. Així, per cert, que jo vaig fotografiar els bombers i unes fotografies meravelloses, que vaig anar al carrer Provença on hi havia Caridosé, la seu dels bombers. S'ho van passar bomba perquè, clar, allò era un festival. T'oferien el que volguessis, allò, l'aigua, els cotxes, les sirenes, tot va ser fantàstic. Una gent molt trempada i meravellosa i que sempre vivia en el perill que, imagina't tu, morir cremat, intentant apagar incendis. Doncs així va ser. I pel que fa a la llum, els colors, el moviment, també tenies un estil determinat perquè veig bastant dinamisme quan miro les teves fotografies. Deu ser degut a que en realitat no hi estava content, és a dir, quan jo t'agafava la càmera i començava a fer la fotografia, clar, era una cosa tan freda perquè era fred, la persona que fotografiava i també era jo, el gel, o sigui, però clar, buscant la complicitat també t'obligava a moure't, a marejar una mica la persona que fotografiaves, perquè si no li treies rendiment. I quan el tenies ben marejat és quan podies, jo ja acabava dient I got it, que és la manera de dir ja ho tinc. I amb gent era molt fàcil i amb altres persones era molt difícil perquè no es volien... Jo recordo un gran arquitecte dels més importants, jo crec que hi ha hagut aquí a Catalunya,
i que feia una por horrorosa perquè era una persona molt intransigent i que feia uns crits horrorosos i tal, i la gent que treballava amb ell estava aterroritzada perquè començava a cridar i tothom s'amagava al lavabo. Llavors ell sortia del despatx com un imbècils i tal. I clar, necessitava fotografiar-lo perquè era una persona molt important. I aleshores vaig demanar que sí, també ell i tal, i em van dir sí, passi, no sé què. I llavors vaig, truco a la porta i surt ell en persona, no? Que jo també em vaig espantar perquè vaig pensar que era molt estrany que ell obrís la porta. I va dir, ¿qué hace usted aquí? ¿Qué viene d'allò? I jo feia com per tancar la porta. I jo dic, bueno, es que he pedido cita para hacerle un retrato y ¿qué retrato? Yo, fuera de aquí, fuera, váyase. Y yo dije, pero si le digo que se vaya, le cierro la puerta a les narices. I vaig quedar, i això vaig veure que just darrere d'ell hi havia una fotografia d'una senyora. I vaig dir, oh, que senyora més guapa, que fotografia tan bonita. Llavors es va quedar paralitzat i diu, es mi madre, pase. Era el Juan Antonio Coder.